Hola, la novena lectura per al reto 1000 libros leídos. Aquesta vegada ha estat una obra de no ficció i es titula Guía de supervivencia para personas altamente empáticas y sensibles de l'autora Judith Orloff. Aquest llibre parla de les persones que són altament sensibles. Per situar-nos una mica, es calcula que entre un 15 i un 20% de la població és descrita amb la paraula pas. Són persones que poden sentir les emocions i els sentiments més forts que la majoria i normalment, com que la societat és una cosa que no es veu molt bé, els diuen que són persones rares, que tenen la pell molt sensible, que s'agafen les coses molt personals, però en veritat aquest grup de persones és molt sensible tant a les olors com en els sorolls o fins i tot són capaces de posar-se, per dir-ho d'una manera, a la pell dels altres i, per exemple, si una persona té mal de panxa, aquesta altra persona pot sentir físicament que ella també té mal de panxa. També són persones molt intuïtives que poden saber coses que passaran, ja sigui a través de la telepatia, a través dels somnis o simplement a través d'intuïcions. L'autora en aquest llibre fa una guia i per mi és un llibre que serveix bastant d'ajuda perquè està molt ben estructurat i perquè el llenguatge que utilitza és molt senzill. Sí que és veritat que des del meu punt de vista és un llibre una mica repetitiu perquè repeteix com molt conceptes o alguns textos que l'autora marca per saber si és una persona altament sensible o no. Es repeteix molt i per mi ho podria haver fet dos parts, una explicant què és i l'altra part de textos. L'autora dona diferents consells, per exemple, diu que sobretot et relacionis amb la natura, que et creïs un ambient de treball agradable, que seria posant-te fotografies en el teu territori, en el teu espai de treball, posar-te alguna figura que et relaxi. L'autora també explica coses que cal evitar, com per exemple les addiccions com poden ser l'alcohol o les drogues, perquè considera que és molt fàcil per oblidar-te de tot el que sents, sortir, fer unes quantes cerveses o prendre alcohol, i així aquests sentiments te s'obliden. I te recomanen tota una sèrie de pautes per no caure en aquests errors. També te recomana una dieta sana i equilibrada i sobretot dormir bé. I també, per altra banda, una cosa que potser no m'ha agradat del llibre és que t'explica com relacionar-te amb la gent i que tu els expliquis que ets una persona a pas, però està molt enfocat de que l'altra persona t'entendrà que ets pas i només pel fet de t'ho explicar-li l'altra ja reaccionarà bé i això no passa mai. També t'aconsella que evitis sobretot els ambients on no t'hi sents còmode, que sàpigues dir que no quan vols marxar d'una situació social i que vigilis amb qui te relaciona, sobretot evitar persones que van de víctimes, les persones que es poden dir que són vampíriques energètiques o que són molt dramatitzadores. En resum, aquest llibre és una pauta perquè ens pugui servir d'ajuda i també per saber diferenciar quan un sentiment és realment nostre, que nosaltres l'estem sentint, o quan l'estem sentint perquè és com s'està sentint la persona que podem tenir al costat. I és això, l'important és tenir un espai nostre propi, personal, que ens faci sentir molt bé i aprendre'ns a saber amb qui ens hem de relacionar i amb qui no. I per acabar amb una cita que diu l'autora, he triat me valore a mí mismo y prometo rodearme de personas que también me valoren. Utilizaré mi sensibilidad para mejorar mi propia vida y el mundo. Celebraré la aventura de ser una persona hiperempática.